Segons l'escriptor lleidatà Vidal i Vidal, la història de Sant Guim de Freixenet va lligada d'una forma decisiva al ferrocarril. En uns terrenys que no eren més que descampats, el 1885 s'hi va inaugurar l'estació. A l'altre costat del pas a nivell encara quedava dempeus la primera casa, anterior fins i tot al ferrocarril, que no era més que un hostal isolat entre conreus. Va ser el moviment que comportava l'existència de l'estació, sobretot amb un tràfic considerable de palla, allò que va provocar la construcció espontània d'un seguit de cases i magatzems prop de les vies, que amb els anys havien de passar de ser un simple barri de Freixenet